El col·lectiu de la Tercera Joventut per la República ha mostrat la seva disconformitat amb la cerimònia inaugural dels Jocs. Ho han fet com a protesta a la xiulada que el públic del nou estadi divendres va dirigir al president de la Generalitat, Quim Torra, quan l'alcalde de Tarragona va anomenar-lo al seu discurs. L'acte ha comptat amb el suport de l'ANC i Òmnium Cultural. Els assistents, procedents de diferents col·lectius de persones grans del Camp de Tarragona, portaven cartells per la llibertat dels presos polítics i contra la violència policial de l'1 d'octubre. La concentració ha acabat amb el cant dels segadors i l'encesa de diverses bengales de fum de color groc, el color dominant al vestuari dels manifestants. Ens va saber molt de greu veure que el nostre president era xiulat a Tarragona, no? A casa nostra, que xiulin el president, i a més amb un acte d'aquestos ens van fer la crida. Evidentment no ens va agradar moltes de les coses com s'han fet i de la manera que s'han fet, no? A nivell d'entrades i a nivell de l'espectacle. Encara ara busquem on és la nostra cultura i on estan les nostres tradicions amb un acte mediterrani de la que està fet aquí a casa i d'aquesta manera.